Transformar Catalunya en un lloc millor per viure-hi. Aquest és l'objectiu de la Confederació d'Horticultura Ornamental que aquest matí ha presentat Viles Florides, un segell de qualitat per distingir els municipis que potenciïn els seus espais verds. La iniciativa, que ha tingut gran èxit en països del nostre entorn, vol donar suport als pobles i ciutats que treballen per millorar la qualitat de vida i per crear noves oportunitats de desenvolupament econòmic. I a vegades ens dona la impressió que és difícil que les pròpies administracions puguin explicar als usuaris els beneficis d'aquestes accions. Sovint sembla que s'hagin de veure com a despeses innecessàries o despeses que en moment de crisi s'haurien de reduir, quan nosaltres creiem que és tot el contrari. Vull dir, hem de generar espais i hem de generar benestar. La iniciativa que vostès han engegat, en un moment on els grisos ho tenyeixen tot, fa reviscolar l'alegria i el colorisme de les viles i de la mateixa manera que produeix una millora de la qualitat de vida dels ciutadans. Per aquest motiu, el Consorci vol ser un més a l'hora de millorar l'estètica dels nostres municipis i ciutats i d'estar al costat donant el recolzament necessari a les capacitats d'unificar gent de la cadena de valor. La proposta del projecte de Viles Florides camina de forma clara i de forma decidida cap a l'assoliment d'un d'aquests objectius, ens ajuda a millorar la competitivitat de les nostres destinacions, millora la qualitat percebuda per part del turista d'allò que els oferim com a destinació i, sens dubte, esperona els municipis, esperona el territori, esperona el sector, a públics i a privats, a fer una passa endavant amb aquesta cursa cap a començar a canviar el model de competitivitat d'algunes de les nostres destinacions. Durant la presentació, el conseller d'Agricultura, Josep Maria Pelegrí, i el president de la Confederació, Josep Vizcarro, han lliurat els cartells identificatius a les primeres Viles Florides. Pelegrí ha felicitat el sector per la iniciativa i ha animat els ajuntaments a sumar-se al programa. Se'n va presentar a través de la XOC, d'aquesta interprofessional, el projecte de Viles Florides. I el projecte en si és un projecte que engresca, és un projecte que és dinamitzador, és un projecte que té ganes d'intentar involucrar a la ciutadania, també a les administracions públiques. També faig una crida a que tots aquests nous governs municipals tinguin aquesta consciència des del punt de vista de la flor, de la planta, del respecte al que és la natura, però també sobretot del que dona, del valor afegit que dona aquest acte que estem fent i aquest projecte de Viles Florides, perquè jo crec que és interessant i és molt important que hi hagi no només l'element polític, l'element econòmic, l'element social, sinó que també hi hagi un element de dinamització, de color, d'harmonia i de convivència. Un país que té aquesta voluntat de veïnatge, de convivència, d'intentar donar i posar color i flor i planta als seus carrers, a les seves places, en tots els seus entorns, jo crec que és un país que té una altra manera de viure i una altra manera d'entendre les coses. Felicito el projecte a la XOC, a la interprofessional. Crec que ha tingut una bona idea de sumar-se a aquesta iniciativa que no és només catalana, però que sí que vol ser també i vol tenir la seva empremta catalana. Els primers municipis inscrits esperen que aquesta sigui una bona oportunitat per dinamitzar la ciutadania i atreure nous visitants. Totes les localitats que ho desitgin poden inscriure's al programa fins a finals d'any. Nosaltres des de Celrà volem potenciar una mica el turisme, crec que és una de les nostres mancances, i això ens assimila una mica, no sé, quan anem als poblets de Suïssa, d'Àustria, que quan des del poble ja tens una alegria d'entrar tan sols per veure la planta, no? I esperem que aquesta alegria que ens produeix la planta ens ajudi una mica a potenciar el turisme. A nivell social també comptem amb la col·laboració d'una entitat que dona llocs de feina a nens amb problemes de psicomotricitat o de problemes mentals, i per tant des d'aquesta vessant també ens va bé. És un projecte que, com tota cosa municipal, genera que s'hi tingui que posar uns recursos, però ja som en aquella famosa cosa de la priorització dels recursos. Nosaltres creiem que dintre de les nostres petites possibilitats aquest tema és un tema on s'hi han de destinar prioritats, siguin prioritats de recursos humans, prioritats econòmiques i prioritats sobretot d'implicació, d'engrescar la gent, perquè jo crec que aquest projecte també el que comportaria i ens agradaria que comportés és la implicació privada de la gent.